Bona tarda, per quart cop. Ara, el motiu d'aquest vídeo és explicar l'últim exercici que us havia posat, el número 15. ¿Vale? Bé, aquest és una mica más de lo mismo. En aquesta primera fase volia saber com respiràveu i vaig posar exercicis que expressament eren molt semblants. És difícil donar unes orientacions des de la distància, de manera que intentarem anar des de més fàcil a més complicat. Si alguien está desilusionado, que no se preocupe, que esto en una semana se habrá complicado mucho. ¿Qué hem de fer? Doncs una mica més de lo mateix. Apartat A, creixement i decreixement, màxims i mínims, más de lo mismo. Mirem la funció. La funció és pràcticament clavada a la d'abans. El denominador és exactament el mateix. El denominador no s'anula mai, perquè si iguales a 0, te daria raïs quadrada de menys 1. Per tant, domini totals reals. Hem d'estudiar el creixement, extrems, primera derivada, igual a 0. La primera derivada la teniu aquí. És la derivada d'un quocient. Anem a recordar com anava. El denominador s'eleva al quadrat. Derivada del numerador, que és 1, per el denominador sin derivar, menys el numerador sense derivar, per la derivada del denominador. Ho he arreglat, distributiva, resteu, molt fàcil, dona això d'aquí. Extrems, primera derivada igual a 0. No? El denominador passa a l'altra banda i és igual a 0. A partir d'aquí, passem a l'altre costat i com a solucions a l'1 i al menys 1. Anem a fer el dibuix. Per fer el dibuix, hem de marcar els punts o la primera derivada s'anul·la als extrems. Me voy de menos infinito a infinito. I els punts que he de marcar és el menys 1 i l'1. No hi ha discontinuïtats en la funció. La funció, el domini, són totals reals. Si no, recordeu que s'haurien de posar d'aquí cap aquí, haurien d'afegir les discontinuïtats. Anem a estudiar el tema dels signes. Más de lo mismo. Del menos infinito al menos 1. Agafo un valor arbitrari, al menys 2. El substituïm a la primera derivada que tenim aquí, a dalt de tot. Ho he fet i m'ha donat negatiu. Aquí teniu els càlculs. Per tant, la funció des del menys infinit fins al menys 1, com la primera derivada és negativa, està decreixent en aquest interval. I anem fent. Del menos 1 a l'1 he cogido al 0. He estudiat el signe de la primera derivada. Sustituyo aquí, este se me va, 1 entre 1, que es 1. Primera derivada positiva, la función creix. Y ahora, de l'1 a l'infinit, agafem un número qualsevol, doncs, per exemple, el 2. Substitueixo i m'ha donat negatiu. Per tant, la funció decreix. Del menos infinito al menos 1, decrece. Del menos 1 al 1, creix. I a partir de l'1, decreix. En el menys 1, la funció passa de decreixer a créixer. Això vol dir que tenim un mínim. I en l'1, la funció passa de créixer a decreixer. Això vol dir que tenim un màxim. Aquí teniu el resum. Quan creix? D'aquí a aquí. ¿Cuándo decrece? Del menos infinito al menos 1 i del 1 a l'infinito. Aquí ho teniu, eh? Del menys infinit al menys 1 i del infinit. Quins extrems tenim? En el menos 1 hi ha un mínim, i en el 1 hi ha un màxim. Per tant, més del mateix. Tota l'estona he fet servir el mètode de la primera derivada perquè fer la segona derivada d'això és bastant conyazo i no ho recomano. I tampoc tenia ganes. Apartat B. Troba l'equació de l'arc tangent en x igual a 2. Trobar l'equació de l'arc tangent és trobar aquesta equació, la m, que és la pendent, i la n, que és el punt de tall. Com trobem la pendent? A partir de la interpretació geomètrica de la derivada. La derivada d'una funció en un punt, en aquest cas el 2, és la pendent de la recta tangent. He aprofitat que tenia el càlcul fet aquí i ja tinc la pendent. I ara, al igual que abans, tinc la m, això de color vermell, menys 3, 25 avos, i me falta la n. Què necessito? Substituir un punt. Coneixem algun punt? Sí. Sabem que volem estudiar l'equació de la recta tangent a x igual a 2. Ho tinc aquí.
Aquest punt forma part de la recta, que no sabem, però també forma part de la funció, que sí sabem. Si jo tinc la coordenada x i vull la corresponent coordenada y, què hauré de fer? Substituir a la funció. La funció, al final no es marejaria amb tants moviments. Està aquí, i substitueixo, i la tinc aquí. M'he dado 2/5, 2 a la 2, 4, ja es veu. Per tant, quan x és igual a 2, el corresponent valor d'y és 2/5. Per tant, imposem que la funció passi per aquest punt. Quan x és 2, la y és 2/5. Si és un punt que forma part de la funció, vol dir que les seves coordenades també verifiquen la igualtat de la recta. Aquí pongo un 2 i aquí pongo 2/5. I aquí alguns us lieu amb aquests càlculs. Jo trobo que són molt senzills, però és on la gent s'acostuma a equivocar. A l'hora d'allà la n. Doncs anem a comentar-ho. El 2 solo multiplica el numerador, no multiplica los 2, porque es como si hubiera uno abajo, ¿no? Menos 3 por 2 sería menos 6, 25avos, que pasa cap a l'altre costat com a positiu. I aquí simplement he fet el mínim comú múltiple. El mínim comú múltiple de 25 i 5 seria 25. Per tant, això seria, no ho he expressat, però es pot fer mentalment, 2/5, 25 entre 5, 5, seria 10 entre 25, que si li sumo 6 entre 25, em dona això. 16 entre 25. Ja tenim la n i ja tenim la n. Me'n vaig a l'equació de la recta i on pone m pongo menos 3 entre 25, que és la pendent, i on pone n pongo 16 entre 25, que és el punt de tall. Vale? Recordeu, si us plau, i seré molt pesat amb el tema aquest, heu d'escriure l'equació de la recta. Vale? I si la poseu requadrada, encara millor perquè queda més clar. Doncs fins aquí l'últim exercici. Era l'exercici de juny del 2016, sèrie 5. Si he anat molt ràpid, ho lamento, però és que el mòbil pesa un ratito i sempre podeu vosaltres també anar aturant el vídeo on us interessi per tal de seguir millor les explicacions. Vale? Ens anem escoltant. Fins al proper vídeo. Adeu, que vagi bé.